Ja ha obert el quart establiment de la cadena McDonald's a Terrassa. Està situat a la Rambleta del Parc Alegre, tocada al Dorer, i s'ha bastit en només unes poques setmanes. Segons els seus responsables, és un dels més moderns de la marca. La principal novetat és el servei a taula un cop el client ha fet la comanda a través d'uns panells digitals. El gegant del menjar ràpid vol acostar-se d'aquesta manera al centre de la ciutat. També havíem vist la possibilitat d'arribar més al centre de Terrassa perquè els que tenim estan a la zona metropolitana, no? Vull dir, que és el Parc Vallès, els dos centres comercials, que és Eroski i Carrefour, però el que és la ciutat no estàvem, no hi érem. I llavors aquesta era una oportunitat i bueno, vam apostar per ella i estem molt contents. L'arribada del nou McDonald's ha comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa en la contractació de les 33 persones que hi treballen, que s'ha fet a través de la borsa del seu servei d'ocupació. La posada en marxa del restaurant ha aixecat les crítiques de la CUP, que en un comunicat s'ha queixat que aquest projecte xoca frontalment amb les polítiques de suport al comerç local. En aquest sentit, el regidor de Cultura, Jordi Flores, ha defensat un model comercial en el que hi convisquin el comerç de proximitat amb les mitjanes i grans superfícies. Sí, nosaltres el que pretenem des de l'Ajuntament és que el model comercial doncs, fomenti aquesta convivència entre el petit comerç, però també el mitjà i les mitjans i grans superfícies. Per tant, crec que en una ciutat tan gran com Terrassa, amb tantes possibilitats com té la nostra ciutat, doncs, la convivència entre els dos sector, si ho podem dir així, és completament viable i així ho entenem nosaltres. D'altra banda, l'Ajuntament ha imposat unes condicions restrictives en la construcció de l'edifici amb l'objectiu que s'adaptés el més possible a l'entorn urbà de la zona. Un pingüí que neix d'un ou si l'acaricies és la joguina estrella del Nadal. El Hatchimal ja s'ha exhaurit a algunes de les botigues de joguets de Sant Cugat. Les joguines de personatges televisius com el Jockey Watch i la Ladybug també són molt presents a la llista dels Reis. Els més petits es decanten per la Patrulla Canina, que també està exhaurida a diversos establiments. Per les nenes seria el Hatchimal, que és un ou, que dins hi ha o bé un pingüí o un drac, i llavors a mesura que tu vas acariciant neix de dins de l'ou. I per nens podria ser més el tipus Lego, el tipus Playmobil, molta manualitat també, està sortint aquest any, molt joc de taula, això també és veritat, el Vision Alien ha sigut un també molt bo per aquest Nadal. Els ninots interactius i els intercomunicadors comparteixen protagonisme amb joguines de sempre. Els jocs de construcció i de manualitats estan molt demandats. A la botiga de joguines tradicionals se segueix la mateixa tendència. Es lo que están pidiendo más este año son juguetes de construcción, bloques de madera, bueno, también bicis. Y hay unas bicis muy chulas que son sin pedales. Els patges ja han començat a recollir les cartes dels nens perquè estigui tot a punt el Dia de Reis. Aquests dies han finalitzat els treballs de plantació d'arbrat al Parc de Sant Jordi que ha dut a terme l'Ajuntament de Terrassa. En conjunt són un total de 83 arbres de 14 espècies diferents. L'àrea on se n'han posat més és el passeig dels xiprers, d'on prèviament es van retirar alguns exemplars i que ara compta amb dues línies contínues i homogènies d'arbres a banda i banda, seguint criteris estrictes de restauració històrica. Amb la finalització dels treballs, ara aquest passeig torna a tenir l'aspecte que tenia a mitjans del segle XX, quan el consistori va adquirir la finca i els antics jardins de la Masia es van convertir en el primer parc públic de la ciutat. Un altre espai on s'ha actuat aquests dies ha estat la zona nord, davant de la Masia Freixa, on s'han plantat nombrosos cedres. D'aquesta manera s'ha recuperat part de l'antic bosc que hi havia originalment. A més de xiprers i cedres, s'han plantat també moreres, eucaliptus, pins i altres espècies a diferents zones del parc. L'objectiu d'aquesta actuació al Parc de Sant Jordi ha estat reparar els danys soferts durant la ventada del desembre del 2014, així com dur a terme una millora paisatgística integral. Després dels treballs de jardineria, en els propers dies s'actuaran els camins de la banda sud per millorar-ne l'accessibilitat.
Segons les dades de l'Agència de Residus de Catalunya, Terrassa va generar el 2015 74.600 tones de residus, el que representa un increment de gairebé 1.800 tones respecte a l'exercici de 2014. De fet, és la primera vegada que augmenta la quantitat d'escombraries després de la davallada mantinguda en els darrers anys. La producció per càpita se situa en el 0,95 quilos per habitant i dia, molt per sota de la mitjana catalana, que és d'1,35. Malgrat tot, aquest indicador també ha repuntat lleugerament respecte al 2014 i al 2013, quan estava situat en 0,93 quilos per habitant i dia. Això, segons les dades, s'explica per la tendència a l'alça de la generació de residus, però també perquè reciclem menys i pitjor. Des del 2010, el tant per cent de recollida selectiva ha passat del 34,8% al 32,88% actual. Les principals fraccions van a la baixa. Destaca la davallada en paper i cartró, 2.300 tones menys o les 500 menys de matèria orgànica. Les úniques fraccions que pugen són encara poc importants en nombre total de tones. La població veïna Matadepera, pel contrari, amb un 77,28% d'índex de recollida selectiva neta, és la que més recicla de tot l'àrea de Barcelona. Pel que fa al global de Catalunya, l'any 2015 es van generar 3,7 milions de tones de residus. D'aquest total es van recollir selectivament un 39%. Actuació de millora en un petit solar ubicat a la cantonada dels carrers del Doctor Martí i Julià i de l'Era. En aquest punt hi ha una petita porció de terreny desocupada, que fins ara estava limitada per la paret mitjanera d'un edifici i un mur perimetral que separava el solar de la vorera. La situació d'aquest terreny estava provocant molèsties al veïnat, perquè sovint s'hi llançaven deixalles i s'hi acumulava brutícia. La solució adoptada pels tècnics municipals de l'àrea de Territori i Sostenibilitat, que té caràcter provisional, ha estat tirar terra al mur i pavimentar el terra amb formigó. D'aquesta manera s'incorpora el solar a la vorera i es millora així l'accessibilitat en un carrer que forma part de molts itineraris escolars. A més, s'ha aconseguit acabar amb la font de molèsties per al veïnat i s'ha dignificat un espai de titularitat municipal que fins ara no tenia cap ús. L'Ajuntament de Terrassa ha invertit 6.000 euros en aquesta actuació. El mur de l'edifici, que ara dona directament a la via pública, ha estat arrebossat i s'hi ha pintat un grafit a càrrec d'artistes de la ciutat. L'Ajuntament ha iniciat dues obres de millora al barri de Sant Pere, concretament al carrer Major i a l'antic Ajuntament. D'una banda, es treballa per rehabilitar l'edifici ubicat al número 5 del carrer Major. Aquesta casa antiga presenta problemes per la filtració d'aigües pluvials, el que compromet la seva estabilitat. Per això s'està duent a terme una intervenció que garanteixi l'estabilitat de l'estructura i que no hi hagi més filtracions d'aigua. També es substituirà la coberta de la casa per frenar la degradació de l'edifici, que data del segle XIX, això sí, respectant la seva estètica. Aquesta primera actuació té un pressupost de 300.000 euros i un termini estimat de 5 mesos. D'altra banda, la segona actuació es situa a l'antic Ajuntament. En aquest cas es treballa per adequar i millorar l'edifici, ja que presenta filtracions d'aigua. De la mateixa manera es renovaran diferents instal·lacions i equipaments, com és el cas del sistema elèctric. També es preveu el tancament d'una part del pati a recomanació del cos de bombers. Des de l'Ajuntament es treballa per reubicar les entitats que fan ús de l'edifici, oferint-los diferents alternatives per tal que la seva activitat no es vegi afectada. Aquestes obres s'han adjudicat per un import total de 200.000 euros i un termini d'execució de 8 mesos. D'entre gairebé 300 universitats de tot el món, 4 centres universitaris catalans destaquen entre les 75 primeres amb millor taxa d'ocupabilitat. La de Barcelona, la UPC, l'Autònoma i la Pompeu Fabra són les universitats catalanes que millor es posicionen en aquest rànquing. El sistema universitari català compta amb 4 de les 7 universitats públiques del país entre els 75 centres europeus amb millor vincles entre estudiants i ocupadors. En l'àmbit europeu, la universitat millor posicionada és la de Barcelona, que es situa en el tram 23-25.
D'altra banda, al campus de Terrassa de la UPC es posiciona al tram 39-59. Pel que fa a escala mundial, l'estudi avalua les quatre universitats esmentades entre les 300 millors puntuades. Concretament, la UB se situa en el tram 61-70, la UAB i la UPC en el tram 101-150 i la UPF en la posició 201-300. Per elaborar aquest rànquing, la consultora Quacquarelli Simons ha realitzat prop de 38.000 enquestes a ocupadors. A més, ha avaluat 180.000 convenis d'inserció laboral arreu del món. El barem pren en consideració diferents indicadors que mesuren la reputació de les institucions entre els empresaris. S'avalua, entre altres, l'excel·lència professional dels antics alumnes. També es mesura quants graduats estan al món laboral un any després de la finalització dels seus estudis. No hi ha 28 de desembre sense broma ni sense llufa. A la nostra ciutat ho fa possible cada any la xarxa i Terrassa Centre, que organitzen una festa a la plaça Vella per a tots aquells que tinguin ganes de gresca. La d'aquest dimecres ha estat tot un èxit. A partir de les 5 de la tarda, un munt de nens i nenes han participat personalitzant i pintant els seus propis ninots de paper en el taller que ja es coneix com a Tuning Llufes i després enganxant-les a tothom que passava pel carrer. Entre tots els infants participants se sortejaran entrades per a la programació teatral de la xarxa al Teatre Principal. La ciutadania també s'ha pogut fotografiar al costat d'una gran llufa pintada amb els colors de l'Arc de Sant Martí i penjant posteriorment aquesta imatge a les xarxes socials. L'associació LGTB Terrassa n'ha distribuït 3 per la ciutat. La iniciativa porta per lema "La nostra diversitat no és cap innocentada" i pretén donar suport al col·lectiu homosexual, bisexual i transexual de la ciutat. A més de les llufes, els tallers i l'animació, que ha anat a càrrec de Quique Cuadros, de la companyia Per Curiositat, la tarda ha comptat amb l'espectacle de Més Tomàquet. A mitja actuació s'ha proclamat el rei dels innocents 2016, Josep Coromines, expresident de Voluntaris Terrassa. Mira, és un honor també de ser el rei de la llufa un any. Sí, i una cosa que és per la ciutat, ho trobo molt bé i m'ha agradat. Moltes gràcies a tots els que han pensat en el meu nom. Coromines ha estat durant els darrers 7 anys al capdavant d'aquesta entitat i va deixar el càrrec aquest juliol. El proper Carnestoltes de Terrassa celebrarà del 23 de febrer a l'1 de març la seva 40a edició. Per això serà un pèl més atípic del que és habitual. El més destacat és que aquest cop no hi haurà ni rei ni reina del Carnestoltes. En el seu lloc hi haurà 4 representants escollits d'entre la comparsa oficial muntada pels guanyadors de l'any passat, el Purronet, anomenada Xutxamblea Popular. Cadascun d'aquests representants serà anomenat Cotón Verbenero. I com som així de xulos i de xules, i tot ens la porta fluixa, a proposta de la mascarada, cedim la primera posició a la històrica comparsa La Llanterna per al 40è aniversari del Carnestoltes de Terrassa. Felicitats. Amb l'anunci de totes aquestes novetats, la mascarada també ha fet saber quin serà el cartell del 40è Carnestoltes. És obra de Sílvia Vilavella, exestudiant d'art i disseny, i que ha estat la guanyadora d'entre els 18 aspirants que s'han presentat al concurs. Volia fer un cartell que conservés l'esperit del Carnestoltes de Terrassa i que alhora també expliqués una mica de la temàtica del Carnestoltes, que és així una festa de molts colors i molta felicitat i alegria. El Purronet no ha desvetllat com serà la comparsa de la Xutxamblea Popular, però ha manifestat la voluntat de desfer-se dels prejudicis estètics i masclistes del culte al cos. La Galeria Espai Gedart està celebrant aquests darrers mesos el seu 20è aniversari. Ho va fer primer amb una mostra col·lectiva i ara amb una exposició que recull obres dels 25 artistes que han passat per la galeria al llarg d'aquest temps. La inauguració va tenir lloc el passat dissabte i va comptar amb la presència del tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, Amadeu Aguado. L'amalgama d'estils, formats i suports és notòria, vistos la diversitat d'artistes presents. Hi ha pintura, fotografia, també escultura, art figuratiu i art més conceptual. Hi trobem obres de Carme Liaga, Josep Güell, Marta Moreu i Patrick Subirats, entre d'altres.
Durant la inauguració de 20 anys fent visible l'obra dels nostres artistes, també es va presentar l'edició especial de cava d'autor personalitzat amb la reproducció d'algunes de les obres de l'exposició. Aquesta mostra col·lectiva es podrà veure fins al 28 de novembre al carrer de la Palla número 10.